Ei. Que en Nil està nerviós perquè no té Pedro Ximénez, no? En Nil? Si no, no t'ha dit que m'haguessis buscat? Ah, no. Ah. No, he vingut per parlar amb tu un moment. Molt bé, perfecte. És que... m'estic menjant el coco tota l'estona amb el que ha passat abans. I m'estimo més parlar-ne. Per què? Però si per mi està tot bé. Segur? Sí. No sé, és que m'ha semblat que et quedaves una mica parat quan t'he dit que m'he penjat a tu. No, però... jo és que Nora, ara mateix no sé què vull. Ja, per això. No cal que decidin res. Només que si estem bé junts, doncs... que ens podem veure de tant en tant, no? És que tot això no hauria d'haver començat mai. Però per què? Doncs perquè ho he començat jo i em sap greu. I per què et sap greu? No sé, no hem fet mal a ningú, no tenim parella, no. Podem fer el que vulguem. De què ens hem de penedir? Per la llarga ens acabarem penedint. No. No, tio, no, no. A veure, tu i jo ens vam enrotllar perquè... perquè ho necessitàvem. Potser per motius diferents cadascú, segur. Però a mi em va anar de conya, ja ho saps, i a tu no et va anar bé? Sí, suposo que sí. Crec que sí que et va anar bé, no sé, necessitava sentir-te estimat durant una estona i et va anar bé. T'ho diu la psicòloga. Ets molt bona analitzant tot el que li passa a la gent. No sé. Tot allò que hem parlat abans, tens... és que tens tota la raó del món. Em fa por ser la teva primera experiència sentimental. I saps què vull dir, o sigui... Sí, sí, que... et fa por fer-me patir aquestes coses que es diuen. Sí. Exacte. Però què et penses, que no pateixo sense ningú? Tinc ganes de viure una història de veritat. I a les històries de veritat la gent pateix. I tant que es pateix. Però a mi em fa més por no viure que patir. És un bon raonament. I saps què penso? Que... que tu has patit molt i... i és per això que et negues a viure les coses. No et fa por fer-me patir a mi. Et fa por patir tu. Però saps que et dic que facis el que facis, patiràs igualment. O sigui que... tant per tant millor fer que no fer, no? Hòstia, no sé com t'ho fas, però... però què? Que tens raó. Ja ho sé. Ai, quin dia de converses profundes, eh? Ja veus. Què? Deixem les paraules i passem als fets?